a base de préstec personal, pues bueno, la llei, pues bueno, vol treure la casa de la meva mare i l'únic que demanem és d'això, un lloguer social perquè la meva mare no pugui sortir d'aquí de casa, que porta aquí 73 o 80 anys ja, aquí a casa, 53 un lloguer anys. social, per almenys per ella, perquè es quedi aquí, i és el que demanem això, només. Però l'únic que demanem és això, un lloguer social per ella i que pugui viure tranquil·la el que li quedi de vida. Ja està, és això el que demano i que hi hagi una mica de justícia i que mirin per les persones grans, per almenys. Crec que hi ha dues vies obertes. Una és a curt termini solucionar l'emergència habitacional que té l'Emília, ja sigui negociant en el pis actual on ella viu, amb la possible propietat, amb la possible compra d'aquest immoble i pactar un lloguer que sigui apte per les dues parts. I després hi ha més a mitjà termini, des de serveis socials, des d'associació de veïns, des de la PA del Baix Montseny, que també ha col·laborat de manera activa, des d'Ajuntament, evidentment, doncs, de trobar una solució a llarg termini per l'Emília, perquè no ens trobem en aquesta situació cada X mesos o cada X temps i garantir-li una qualitat de vida apta apta a la dignitat humana. El cas que hem vingut a aturar avui el desnonament és el cas de l'Emília, que és una veïna de Breda que té 87 anys i és un cas especialment injust i cru perquè es tracta d'un préstec personal que va demanar el seu fill al Banc de Santander i que el seu marit va avalar amb la casa. I actualment la propietat és d'un fons voltor que es diu Beta Investments Properties i és qui la vol fer fora de casa. És la segona vegada que aturem el desnonament i aquest cop, o sigui, hem estat en negociacions amb la immobiliària que gestiona el cas i havíem arribat a un acord fa unes setmanes, però després se'n van desdir i estàvem pendents ara mateix de la resolució que ens donava tant el jutge com les d'altres parts.